Jaume Fàbrega, nascut a Vilavenut, Pla de l'Estany, Catalunya, el 1948. Historiador, escriptor, periodista i consultor gastronòmic. Va ser professor de cultura popular a l'Escola de Reciclatge de Mestres. Ha estat professor d'Història de l'art contemporani i de Teoria i Tècniques de l'art a la Universitat de Girona i professor d'Enogastronomia de l'Escola Universitària de Turisme i Direcció Hotelera de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha impartit cursos d'art i gastronomia en centres acadèmics i culturals d'arreu, Universitat de Barcelona, de Girona, de València, d'Alicant, Perpinyà, Universitat de Politècnica, Universitat de Vic. Ha impartit cursos de doctorat sobre alimentació mediterrània a l'Hospital Germán Trias i Pujol i pronuncia conferències sobre enogastronomia arreu de Catalunya, del País Valencià, a Franja, a les Balears, a Catalunya Nord, França, Espanya i Itàlia. Molt actiu cívica i políticament, especialment en relació a la llengua i la cultura popular. Ha publicat més de 80 llibres, en 4 enciclopèdies considerades obres de referència i també diversos assaigs. Premiats a Andorra, Tarragona, Xàtiva, Benicarló. Ha estat premiat en 8 ocasions en el Gourmand World Cookbook Awards. La seva gran enciclopèdia sobre la cuina catalana és l'obra de referència utilitzada al taller del cuiner Joan Roca i cuiners com Ferran Adrià, amb qui ha col·laborat Carme Ruscadella, Nando Jubany, Nanda Padelada, Fermí Puig i altres han lloat la seva aportació. Ha estat traduït a l'anglès, al francès i a l'espanyol. És considerat el primer escriptor gastronòmic de la Mediterrània, segons Joan Francesc Mira, Joan Rocas i altres, en una forma innovadora de presentar la cuina com a patrimoni cultural, en el que combina la llengua, l'antropologia, la literatura, la història, la geografia i els viatges. Col·labora en diversos mitjans en papers digitals, El Temps, Va de Gust, Girona Gastronòmica, Revista del Baix Empordà, entre altres, així com diversos mitjans electrònics, i té 3 blogs: Bona Vida, Gastronomia Catalana i Catalan Cooking. La cuina dels tapers, a la qual jo havia dedicat un llibre, i en diversos llibres també en parlo, dic que és la cuina més exquisida de la Costa Brava, i de fet es podria dir de Catalunya, perquè és un model culinari excepcional, tot i que eren treballadors, però menjaven molt bé, i el mateix Josep Pla s'hi refereix, que eren molt bocafins. I per tant, el model d'aquesta cuina, que es basa molt en el mar i muntanya, en els rostits i platillos i guisats tradicionals, amb tota mena de carns, que era molt sòlid tant a l'esmorzar com al berenar com al dinar. Els tapers tenien el costum de menjar fora de casa, i sobretot el dilluns, el costum tan arrelat que es deia fer el dilluns. I aquest fer el dilluns s'expressava de 2 formes. Una, que anaven a fer un àpat, i particularment a la font de Sant Elm, que tenia un nom més peculiar, adaptat i popular al poble, que estava situada al que és actualment el carrer Joan Maragall. I després aquests menús eren molt copiosos, es basaven molt en el peix au pau, en els rostits, etc. Però a més, molt sovint els dilluns anaven a una cala amb els pescadors i allà es creaven plats, és a dir, i concretament plats de mar i muntanya, com el niu, que va ser una creació dels tapers juntament amb els pescadors. És a dir, és un període excepcional tant per a la cuina catalana com la de Sant Feliu, i que a més s'expressava amb una dita, en el cas concret de la font de Sant Elm, on hi havia una branca de pi, que aquesta branca de pi indicava que allà s'hi podia menjar i beure. Aquesta branca de pi s'hi posava normalment a la tardor, quan arribava el vi novell, i d'aquí venia una dita que es deia: on hi ha mam hi ha un bon ram, on hi ha una branca de pi hi ha bon vi. Els àpats dels tapers eren molt sòlids. L'esmorzar començava amb un cafè, que es venia en un venedor al carrer, que era un costum que existia en altres llocs. Per exemple, a la meva ciutat de Banyoles aquest costum també existia, curiosament. I després, àpats sòlids basats sobretot en el peix au pau, que de fet el peix au pau amb patates va néixer a Sant Feliu de Guíxols, i era un plat per emportar, com he explicat abans. Després, plats creats per ells mateixos amb els pescadors, com el niu, que és el súmmum, podríem dir, barroc de la cuina catalana, el pollastre rostit, que naturalment era pollastre de pagès criat per ells mateixos, xai, que també menjaven molt,
guisats, llegums, sobretot a l'hivern, és a dir, mongetes, cigrons, etc. I a l'estiu, verdura. Era un menú copiós però molt adequat al seu treball i al pas de l'any, també. Era un menú, evidentment, que avui en diríem de proximitat. Josep Pla, al llibre El que hem menjat, fa esment als menjars de festa major, que a Sant Feliu de Guíxols eren particularment solemnes, perquè era un àpat social, que és una cosa excepcional que no trobem enlloc més de Catalunya. És a dir, que es feia en grup, com es fa el Ramadà avui dia, però en aquest cas per disfrutar, i es feia en un embalat que es posava davant dels casinos dels nois. Aquest menjar era molt copiós i podia consistir en escudella i carn d'olla, cosa interessant perquè a l'escudella i carn d'olla hi ha gent que es pensa que és un plat d'hivern. Antigament es menjava tot l'any, incloent l'estiu. Naturalment, els solemnes rostits a la catalana, amb pebre i canyella, de pollastre, conill, botifarra, etc., els guisats, el peix pau, el pollastre amb llagosta, és a dir, hi ha altres plats de mar i muntanya, etc. Per tant, era un àpat que sortia una mica de la rutina de cada dia i, com era normal en totes les festes majors de Catalunya, doncs es tirava a la casa per la finestra. Derivat del bacallà, un producte que quasi només el trobem a Catalunya, a una part de Provença, Itàlia, però no fora d'aquests llocs, que és el peix pavo, que de fet és un bacallà també, és un bacallà sec. Llavors aquests àpats, que eren molt i molt corrents, doncs sempre hi havia l'aportació també dels productes càrnics, naturalment, i entre ells el mar i muntanya, concretat en el pollastre amb llagosta, al qual Josep Pla li va dedicar un títol d'un llibre, però que curiosament Josep Pla també el critica, i ell diu que no és molt partidari, diu potser només d'aquestes barreges insòlites de mar i muntanya, que no obstant i això continuen tenint èxit i constitueixen un estil únic a la cuina d'Europa. De Sant Feliu hi havia els Barrera, que eren importantíssims, i varen fundar la primera indústria conservera de Vigo. I eren de Sant Feliu. I quina època? Bueno, això al segle XIX. Els Escurís, els Massó, els Barrera i altres. Tota la indústria conservera de Galícia va ser fundada per catalans. Dintre la indústria del suro, que Sant Feliu estava protagonitzada per grans famílies com els Batet, els Peixot, etc., es va originar no solament tot un art de viure i de menjar, sinó també indirectament altres produccions. Per exemple, un cas remarcable és el del xampany, que va néixer a Catalunya relacionat justament amb la indústria tapera. És a dir, el primer xampany que es va elaborar van ser uns tapers de Tossa de Mar, i no Habanes, com es diu habitualment. O d'aquesta indústria n'han sortit inclús produccions actuals, que encara existeixen, d'uns bombons molt típics de Sant Feliu de Guíxols, que es diuen trafins, que ve justament d'una paraula francesa utilitzada a la indústria del suro, que eren els taps très fins, que vol dir els més fins, els millors. Precisament aquesta indústria va generar tot un lèxic, que eren, per exemple, relacionat amb les operacions que es feien per fer el tap, per produir-los, per polir-los. Hi havia, per exemple, les màquines escabassadores, les marcadores, les parafinadores, o objectes o petites màquines o formes de fer el tap com les botifarres, els fardos, etc. És tot un lèxic interessantíssim que es relaciona amb aquesta indústria, que feia que, a més, els tapers, que eren gent culta i viatjada, perquè havien viatjat, recordem que, esclar, relacionaven justament amb el xampany de França. I inclús ells, hi havia un costum molt interessant, que segurament va venir de Cuba, venia de la indústria dels habans de Cuba, que era el lector, que era una persona que ells pagaven amb el propi sou, que mentre treballaven, tant a Cuba com a Sant Feliu de Guíxols, i probablement a altres llocs, doncs els llegia la premsa del dia, una revista, una novel·la, etc.
I això és una cosa interessantíssima. I es pot veure doncs, les seves inquietuds culturals inclús indirectament amb la biblioteca que hi havia al Casino dels Nois de Sant Feliu de Guíxols. Una biblioteca esplèndida i molt millor que la dels senyors, per cert. Aquest llibre, La cuina més exquisida de la Costa Brava, Els tapers, haig de dir que originàriament es titulava Els tapers, La cuina dels tapers. Però l'editorial va creure convenient canviar el títol i llavors hi va posar aquest de La cuina més exquisida de la Costa Brava, perquè a Barcelona no sabien què volia dir la paraula tapers. És més, inclús quan va sortir el llibre, hi va haver gent que em va felicitar dient que hi era hora que algú fes un llibre sobre els tàpers, que és aquell menjar que posem en fiambreres, en carmanyoles, diguem, no? I llavors jo havia d'explicar que no, que referia als tapers, o taperes, la indústria aquesta. En aquest llibre s'hi recull precisament bona part d'aquestes receptes, una que és molt i molt típica de Sant Feliu de Guíxols, que és el peixo palo amb patates, que aquesta recepta, de fet, jo en el llibre dic que és el primer menjar que es fa per emportar, diguem, I aquesta recepta té 1 quilo de peixo palo, 50 grams de tripes de bacallà, un ingredient molt curiós i interessant, una ceba grossa, mig quilo de tomàquets, mitja cabeça d'alls, un got de vi blanc, aigua, sal, pebre i 1 quilo de patates. Simplement es fa el sofregit, és el procediment típic de la cuina catalana. Un sofregit, llavors s'hi afegeix el vi, s'hi afegeixen els ingredients i es deixa fent la xup-xup, diguem, que és aquella expressió que dim per coure una cosa a plat d'all. Un altre plat molt típic que recullo en aquest llibre justament és el suquet dels tapers, que en aquest cas és un suquet bastant corrent, té 1 quilo de peix amb escòrpora, rap, etc., una ceba mitjana, 2 tomàquets petits, 1 quilo de patates del tipus Kennebec, una picada d'all i julivert, avellanes, alls, una llesqueta de pa fregit, aigua o fumet. Haig de dir que originàriament els tapers normalment cuinaven amb aigua, i els pescadors també. El fumet és una aportació dels cuiners moderns. És a dir, el sabor ja s'aconseguia, sobretot amb el sofregit i la picada. Són plats que encara es fan avui, que a més realment són exquisits, i que són dels grans plats que tenim de la cuina catalana. Jo crec que dintre la cuina del peix a tota Europa, tenint en compte que la cuina catalana en aquest apartat és de les més remarcables, aquests són dels primers plats que podríem, diguem, recomanar encara avui. Jo he publicat 92 llibres de gastronomia, penso que podria entrar perfectament al Guinness, al llibre dels rècords, perquè no conec cap més autor d'Europa que hagi publicat tant, incloent 4 grans enciclopèdies, de cuina catalana, cuina mediterrània, cuina del món, productes, etc. I sempre m'ha inspirat, doncs, autors antics, primer el Saint-Sauvy, que és el primer llibre d'Europa de cuina, i escrit en català, o bé la cuinera catalana, que també és el primer llibre de cuina moderna d'Europa, en consciència nacional, que aquesta és una edició original del segle XIX, és anònim perquè estava prohibit publicar llibres en català i es va publicar en forma de fascicles. Després es van reunir en un llibre. I després també un altre llibre clàssic és la teca del gran cuiner Ignasi Domènech. Aquí veiem, fixeu-vos encara una cosa del masclisme típic de la nostra cultura. Fixeu-vos, aquí està dedicat el llibre a la reina de Ballars, no? Que avui ens fa una mica de riure, però aquest masclisme ha existit molt en el món de la cuina. Llavors tenim que el primer llibre que vaig publicar, quan feia de professor a la Universitat de Girona, és aquest. Va tenir molt d'èxit perquè simplement tothom el té perquè la caixa el regalava. Per tant, no era pas per mèrit. Tot i que d'aquest llibre, Néstor Bujan em va ser un elogi increïble a l'avantguàrdia. A partir d'aquí he publicat llibres de tots els temes, des del pa amb tomàquet, el bacallà, els menuts, la cuina dels pastors, un altre llibre de la Costa Brava, Ranxos i xefes, cuina dels pescadors,
Aquest, en pròleg de Joan Roca, un llibre que vaig dedicar a en Dalí, que el vaig conèixer, a més. També en vaig fer un altre sobre Josep Pla, per cert. Tenim també La cuina marinera de la Costa Brava. Aquest, del que n'estic molt orgullós, que es diu Menjant amb amics i coneguts, i és un recull de receptes que m'han donat personatges que he conegut, que poden ser des del Ferran Adrià, el Víctor Alexandre, el Mario Mar Bonet, el Dau Carbonell, Celia Cruz, una cantant cubana, Eduardo Galeano, un escriptor, Terència Moix, Madonna, Rita Pavone, Pep Riera, Carme Ruscalleda, Tom Selleck, gent que a vegades per casualitat he conegut tant a Catalunya com fora de Catalunya. Un altre llibre sobre el peix, que n'he fet molts. També he fet llibres d'història, per exemple, la cuina medieval i renaixentista. Naturalment he fet tota la història de la cuina catalana. També he fet la cuina antiga dels ibers romans i grecs, i també molts de llibres dels països catalans. He fet totes les Balears i el País Valencià. Per exemple, he publicat una cosa insòlita, 3 llibres sobre cuina valenciana. I aquest, que era un llibre que era per anar a menjar de franc arreu dels països catalans. És a dir, explico les festes que es fan i on es reparteix menjar. Allò que anaves a un lloc que feien un entrepà que en diuen cotxe i te'l donen, o anaves a un lloc que feien un suquet i te'n donaven. En aquest llibre, La cuina monàstica, parlo també de Sant Feliu de Guíxols, concretament del monestir benedictí, que els monjos, en contra de la idea que podem tenir, eren gent molt refinada. Tenien cuiners importants. Jo m'he basat justament en els cuiners de monjos que van escriure llibres de la cuina que es menjava al convent. Per exemple, els de Sant Feliu de Guíxols, concretament, menjaven capó, les coses més refinades i més bones que hi havia a l'època. I també esmento que, malgrat que l'Església ho havia prohibit, tenien una sala especial per menjar la xocolata. És a dir, que, per tant, els monjos no s'estaven de res, i curiosament es relaciona també amb el sexe. En aquest llibre parlo de monjos, per exemple, de Sant Joan de les Abadesses, que també feien uns menús molt refinats i que hi convidaven a les seves amants. Sí, doncs ja amb la cuina dels tapers, la cuina ganxona, doncs realment, vull dir, ets una enciclopèdia. Tu mira, el Pixo Pablo. El Pixo Pablo. Va néixer a Sant Feliu de Veus? Guíxols, un plat per emportar, com he explicat. I la tripa de bacallà, que és bàsic en el Pixo Pablo. Creats per ells mateixos, amb els pescadors, com el niu, que és el súmmum, podríem dir, barroc de la cuina catalana, el pollastre rostit, que naturalment era pollastre de pagès, creat per ells mateixos. El maco és que conservis i parlis de la cuina autèntica de la Costa Brava. Que la cuina de l'Empordà per mi és la millor cuina que tenim. El mar i muntanya és l'essència de la cuina catalana. Un restaurador que era regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu van dir que tenien que fer alguna cosa per promocionar Sant Feliu. Van dir, home, ens vàrem trobar, van dir, si hem de promocionar alguna cosa, Sant Feliu és un port de peix blau. I el normal és que fem una campanya gastronòmica amb peix blau. Ens vàrem ajuntar als restaurants més històrics de Sant Feliu i vàrem intentar aixecar això. Al principi va tenir molt d'èxit, en aquells moments vàrem començar a fer la campanya, després va entrar una època va entrar de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu, en Salvador Calabuig, que aquest va creure moltíssim en nosaltres i va ser com a la campanya del peix blau la van extendre. Com ho van fer? Primer de tot vàrem contactar amb en Jaume Fàbrega, historiador gastronòmic, escriptor, és una persona que és un amant de la gastronomia i de la cuina catalana, per això té la seva enciclopèdia de cuina catalana, que és impressionant, perquè jo encara ara no hi ha dia que no obri un llibre i miri totes les seues receptes tradicionals que té. Varen contactar amb ell i a través d'ell va ser com la campanya gastronòmica es va expandir juntament amb en Salvador Calabuig i vàrem sortir de Sant Feliu, vàrem fer Barcelona, vàrem fer unes campanyes a Barcelona, que van acabar amb un fi de festa amb 500 persones al Moll de la Fusta. Després en vàrem tenir prou, ens en vàrem anar a Madrid, a través del diputat Josep López de Lerma, que era vicepresident del Congrés.
amb ell ens va ajudar una mica i vàrem estar fent les jornades gastronòmiques del peix blau ganxó a Madrid. Després ens vam atrevir i ens vam anar a Bilbao. Al país de la sardina del País Basc també hi vàrem anar-hi nosaltres i vàrem estar també una setmana cuinant per Bilbao. També vàrem tenir molt d'èxit, molta acceptació. Posteriorment vàrem anar a Andorra, vàrem anar aquí al sud de França i a Madrid en Jaume Fàbrega ens va acompanyar, i a Barcelona. Era el nostre anfitrió, era el que ens presentava a totes aquestes ciutats la campanya del peix blau. És una persona que li agraïm moltíssim, moltíssim, per això també se li van voler fer-li un reconeixement amb ell degut a tot el que ens va portar i ens va ajudar a nosaltres. Amb en Jordi Budó, que desgraciadament no està entre nosaltres, i jo vàrem anar al monestir de Sant Feliu a fer uns plats de cuina monàstica, plats així típics. Però esclar, en aquella època no hi havia ni pebrot, no hi havia patates, no hi havia tomata, i en Jaume ens va anar guiant que varen fer uns plats i una cuina monàstica tots amb verdures. O sigui, vaig fer un suquet d'escrita sense patates, amb verdures i diversos condiments que ens va, amb una bona picada d'ametlla, que és típic d'aquí, ametlla i avellana, que sempre i tot amb l'assessorament de Jaume Fàbrega. Va tenir moltíssim èxit, va ser una cosa molt maca. Això és aquí a Sant Feliu, almenys els que quedem d'hostaleria, li tenim un gran reconeixement en Jaume tot el que ha portat. I després també amb en Jaume, a casa meva, com ho va ensenyar la meva mare, vàrem fer, i encara en aquests moments s'està fent en el restaurant nostre, el Cau del Pescador, que és l'únic restaurant que segueix fent el pixopalo, que és un plat que malauradament s'ha perdut. Els que teníem els restaurants també ens varen unir fent la campanya del pixopalo i avui dia hem quedat nosaltres al Cau, que fem la campanya del pixopalo. A mi m'ho va ensenyar la meva mare i jo l'he ensenyat al meu fill, en Jordi, que és el que actualment està portant al Cau del Pescador. I cada any per Setmana Santa, Quaresma, Setmana Santa, que és l'època del bacallà, fem la cuina del bacallà i sobretot amb el plat estrella, el pixopalo, que inclús encara en aquests moments, que som al mes de maig, encara siguen fent el pixopalo perquè la clientela ve expressament a provar aquest plat exquisit, que és un plat exquisit. Abans era un plat de pobres, perquè el pixopalo s'ha d'esmicolar, s'ha de fer esmicolat, que era per donar gust a les patates. I a Sant Feliu va arribar, a través de quan venien els barcos a carregar els taps de Sant Feliu, portaven el pixopalo i s'ho donaven als tapers, la gent del món del suro. Per això es diu que aquest plat del pixopalo és el plat típic dels tapers de Sant Feliu. El mes de maig, quan és l'època del peix blau, un dels plats típics de Sant Feliu, que és el plat per mi estrella, és el suquet d'anxoves. El suquet d'anxoves era el suquet que feien els pescadors de ganxons quan arribaven les tranyines a la platja. Allà mateix ells se feien el suquet amb pocs ingredients, perquè a la barca hi ha molt poca cosa. I és un dels plats que aquí en el restaurant nostre també l'hem recuperat com a plat estrella, que l'he fet a TV3, l'he fet a Televisió Espanyola, l'he fet en molt de programes d'aquests com a plat autèntic de la cuina ganxona, que és un plat de primavera, i després com ens anem a l'estiu, a la festa major, doncs clar, els plats típics de festa major. Com hi ha el clàssic mar i muntanya, que és el pollastre de pagès, perquè abans moltes cases tenien galliner, i aquí al voltant, i a Sant Feliu està voltant de masos. I es agafava el pollastre amb les llagostes que els pescadors pescaven aquí a Sant Feliu, perquè a Sant Feliu es pescaven amb nanses. Jo me'n recordo a casa meva amb els meus avis que tenien barques de pesca i a casa la llagosta entrava moltíssim, sobretot la que botava la clova, que és la que no podies vendre. És que amb això fèiem uns platillos. Per exemple, hi ha el pollastre de llagosta. L'altre plat és la sarsuela, que malauradament a moltes cartes de restaurants ha desaparegut, al Cau se segueix fent la sarsuela, i després, com és la gran sarsuela de festa major, és l'òpera, que l'òpera és
una sarsuela sense peix, porta gambes, porta escamarlans, porta llagosta, porta cloïsses, porta calamar. Quan la sarsuela és barreja de peix i marisc, l'òpera és tot de clova. I Sant Feliu, la festa major, havia sigut espectacular perquè veies la gent mudada al passeig, sardanes a cada costat, el famós embalat que es feia a la platja, que hi havia dos embalats, hi havia l'embalat dels senyors i l'embalat dels pescadors. I allà venien les millors orquestres, venia a tocar per festa major de Sant Feliu, i no hi podia faltar-hi, com és lògic, com som els catalans i els ganxons, la gastronomia. I després, com ens anem ja cap a la part del setembre, la cuina del bolet, amb el bolet, que és el bolet més, per mi, el millor bolet del món, que és l'ou de reig. I també es feien molta cuina, el pollastre de pagès amb bolets, amb donguilles i bolets, de vegades també s'hi podia afegir-hi uns bolets i uns escamarlans, són plats que malauradament molts s'han perdut, i jo aquí a casa també li he ensenyat molt al meu fill que són plats que s'han de recuperar. Perquè Sant Feliu era un poble de tavernes. A les tavernes de Sant Feliu venia la gent que com sortien del suro, o sigui, els tapers que el plegaven, anaven a les tavernes, allà bevien el vi, es cantava, cantaven havaneres, cantaven cançons típiques de Sant Feliu, s'ajuntaven, i després també hi ha una anècdota que les tavernes de Sant Feliu, quan venia l'època d'encetar la bota, hi havia un senyal que era penjar una branca de pi. I el dit de Sant Feliu es deia que quan penjàvem la branca del pi s'encetava la bota del bon vi. I això era del clàssic, perquè sabíem que deia, cuita, veies una taverna, per exemple, jo què sé, Can Romeguer, una branca de vi penjada, de mira, ja han encetat. Tothom anava a provar el primer vi de les tavernes de Sant Feliu. Hi havia això, hi havia Cancells, hi havia moltes tavernes de Sant Feliu, moltíssimes. Escriure un llibre de les tavernes de Sant Feliu, que hi havia la de Cantoni, dalt de Cantoni, al barri del Puig. També hi havia el restaurant de Cantoni, que va ser en aquells moments els millors restaurants més anomenats de Catalunya.